cooperatives. Una part desapareixen perquè se les venen, però les que queden, la seva recuperació no depèn tant de les característiques d'aquell local, sinó del moment, dels anys 60, com està la situació, si hi ha un grup de socis que es mobilitza i ho intenta. Sobretot, això s'aconsegueix a partir de les primeres eleccions democràtiques de 1977. Hi ha alguns diputats de Catalunya que fan una mena d'inventari del patrimoni requisat i llavors els Corts aproven que s'ha de tornar aquest patrimoni. L'han de reclamar els veritables... I llavors als anys 80 també hi ha una altra part que retorna, però el 2000 encara quedava patrimoni per retornar. I que bàsicament la raó jurídica era que no hi havia socis vius que el poguessin reclamar. Llavors depèn de l'Ajuntament si es mou o no es mou. Pel que fa al cooperativisme agrícola, el que es produeix, sobretot a partir de la mort de Franco, a partir de 1975, i especialment a partir de 1977, les juntes d'aquestes cooperatives entren a formar part d'aquestes juntes gent relacionada amb els moviments democràtics que hi havia en els seus municipis. Això coincideix amb la formació l'any 74 de la Unió de Pagesos.